ens veurà bé la sombra. La drecera de Vallvidrera. Aquí ens podem desemmascarar una mica. Anem bé. Són dues ombres caminant. Camí de les aigües. No s'acaben mai. Déu-n'hi-do, estem filant bastant, Al final de l'estat. No sé si hem d'anar a la dreta, recte. Hi havia un cartell. Carrer de Ja hi som. No està mal el nom. Tenim Vallvidrera. Hem d'anar per aquí, no? Recte. El sol darrere, ben baix. I ja està. Llur món. Frondós, Si et fixes, els arbres no són... Hi ha alzines, hi ha roures, no només pins. Deu ser això d'aquí davant, el pantà. És de color rosa. Deu ser la casa de... Anem a mirar-la. Gran sala. I el sol, uah, contra el llum absolut. Agafes mapa? Jo t'espero aquí, que faré una foto, val? Senyora? Aquí almenys la llum ve de darrere. Aquest carrer amunt. I venim d'allà, del pantà. No, les escaletes que hi ha. Estem així. Amb torre i tot de castell. Aquí ja ho hem vist. Veu tot. Tot. Sí, també. La torre Collserola. Vas fent així. Estem arribant al fòrum. Déu-n'hi-do la densitat que hi ha. La torre Aqua es diu torre... no sé de què, Torre de les Glòries o alguna cosa. I aquí arribem a les Torre Mafre i a l'Hotelàs. Seguim i tremolem i una altra moto i fi. Primeres impressions del pantà. M'ha agradat. No hi cap canijo. Canijo, sí. Però bueno, és una zona diferent que no coneixíem. Ja. No, sí. Bueno, jo no havia anat mai.
almenys feia fresquet això, sí. Ara, ja estem a l'altra banda. Doncs ja cap a casa. Adeu!